El Connecta Balear a Manacor ha fet avui les darreres presentacions de l'estiu i dona la plantilla per tancada. Aquests jugadors que veureu són l'oposat internacional espanyol Ángel Rodríguez, el central brasiler Rafael Martins i el manacorí Sebastià Gibanel, procedent del juvenil. Tant ells com el president coincideixen en que enguany l'equip ha de ser més ambiciós que la passada campanya i no conformar-se tan sols amb la permanència a la Superliga de Vòlei. Jo crec que hem de ser optimistes i valents i lluitar perquè si fiquem molt, ja he dit, per la Copa del Rei i per play-off. Podemos intentar optar a entrar en hacerlo muy bien en play-off, hacerlo bien en Copa y al final yo creo que la permanencia espero tenerla casi asegurada en la primera vuelta. Vamos a trabajar duro para conseguir nuestros objetivos, que son las victorias.